No, no sóc una mare desnaturalitzada, no. No sóc un monstre, senyora Marta. Però la vida és la vida i no és culpa meva si vaig néixer en un circ i si els meus ulls han estat agradables a la fantasia d'una mena d'homes contra la qual no he pogut lluitar perquè m'ha faltat caràcter. Els seus ulls han dut l'alegria a la meva trista casa. I ara és la fi del món. Ara són totes les desgràcies juntes. Senyora Marta, com que la crec sincera, li diré el secret de l'alegria dels meus ulls. Jo tinc motius per ser més amargada i per ser més interessada que vostè, senyora Marta. Però d'aquests motius procuro no fer-ne ús. Els homes valen molt poca cosa, això ho diem totes, però cap de nosaltres no ha sabut prescindir dels homes. I per això jo crec que nosaltres no valem gran cosa més que els homes. Li dic això, senyora Marta, perquè en les jugades d'aquest món jo estic tants a tants. I per això no em queixo. I com que no em queixo, com que no sóc ni una ressentida ni una amargada, no tinc per què fer escarafalls davant de les seves setrilleres. La veu, la meva alegria, senyora Marta? Jo, Galatea, perdoni la meva indiscreció. Encara que vostè digui el que vulgui, no veig quina gràcia pot tenir la vida per vostè. I li asseguro que si jo em trobés dintre la seva pell... Si es trobés dintre la meva pell, què faria? Jo? Seria una dona dolenta. Ai, vagi a saber si sóc bona o sóc dolenta. Són coses que ningú no se les coneix. El que puc dir-li és que jo tinc una mica de fe. No sóc una dona religiosa, però penso en el cel i penso en els sants de vegades. Potser no tinc dret a parlar dels sants, però n'hi ha un, que és Sant Miquel, que per mi és el millor de tots, precisament perquè no és home ni dona, senyora Marta, perquè és un àngel. No en té res de tota la nostra misèria i està fet des de la punta dels cabells fins a la punta de les ales només que de llum celestial. Almenys jo me l'imagino així. I ara li diré una cosa, senyora Marta. Jo crec que d'aquesta llum d'àngel també n'han repartit una mica entre la nostra misèria, però hi ha persones que no els n'ha tocat gens i hi ha persones que, encara que ningú no ho diria, entenen déu-n'hi-do d'aquesta llum d'àngel. A mi no me n'han repartit, Galatea. A mi no me n'han repartit ni una gota. Ai, què sap vostè, senyora Marta? M'he mirat al mirall, Galatea. Em conec. I el conec la cara i conec el meu cor, filla meva. Nosaltres no ens coneixem ni la cara ni el cor. Veritat, senyora Marta, que vostè no diria mai que el senyor Jeremies, amb el seu nas vermell i amb la seva indelicadesa... I amb la seva poca vergonya... I amb la seva poca vergonya, n'hi ha tocat un bon raig d'aquesta llum d'àngel? Ai, miri, aquí el té, el senyor Jeremies. Aquí el té, el senyor Jeremies. Una mica alegre per la generosa beguda que ha tingut l'honor de pagar-li un sensible criminal. Senyora Marta, el món va pintat de color de la guerra i no hi ha necessitat de fer compliments. Qualsevol beguda és bona pels que fugen, perquè no et puc deixar marxar sola, Galatea. Ets massa criatura, tens massa poca experiència i qualsevol bandit podria aprofitar-se de la teva bona fe. Per tant, senyora Marta, res de notes. Ja ho trobarem tot plegat, quan els homes i les dones es decideixin a ballar el ball de la decència. Li adverteixo, senyora Jeremies, que la seva nota està pagada i no em deu res. La meva nota pagada? Però què has fet, Galatea? Encara que siguis un desgraciat pallasso, ets un company meu i ets un artista. L'ha vist, senyora Marta? Se n'adona del cor d'aquesta criatura? Vostè... Senyora Marta, de les cuines abominables i de les cortines arnades. Senyora Mostela, de la sang dels desvalguts. Què me'n diu d'aquesta criatura? No em faci cas, senyora Marta. És la beguda del carnisser Samson. Són les copes que li ha pagat l'altre. Ja sé que el senyor Jeremies és un humorista. Bé, cuita. Agafa les maletes, Jeremies. Ja tens per tot, Galatea. Encara no han acabat de caure les parets de la ciutat. L'evacuació s'ha de fer amb ordre. I el comiat, com els grans senyors, davant de la guillotina. Senyora Marta, suposo que els meus braços són tan bons com els d'un home qualsevol. Oh, els seus braços? Oh, els seus braços, senyor Jeremies? I quan ens tornarem a veure, senyor Jeremies? En el cel dels perduts, senyora Marta. Que tenim el temps just. Hem de fugir, Jeremies. Sempre, sempre les teves ordres, Galatea. Sempre les teves ordres. Va, anem. Anem. Gràcies, bon moment. Sònia. Ah.
Aquesta cervesa és criminal. Calla, hem de resignar-nos. No hi ha manera d'obtenir una mica de te calent per aquesta senyora que ha fet 36 hores terribles de tren morint-se de gana i més mal acondicionada que en un vagó pel bestiar? Repeteixo. No hi ha manera d'obtenir una mica de te calent, senyora de les ulleres impenetrables? Ja els he dit que faig prou de deixar-lo seure aquí. I donin gràcies per la cervesa. No és hora d'encendre el foc. No puc fer més per vostès. I aquest bitllet no li diu res, senyora incorruptible? Aquest bitllet no em diu res. Prenguin paciència, que jo també em prenc. Haguéssim passat amb tota la colla. Per passar la frontera hem de prendre les nostres precaucions. No som personatges per anar amb tota la colla, mal que les nostres vides no valen ni mitja copa de conyac, encara hi ha classes. Seguin i procurin acabar aviat, perquè encara puc avisar els gendarmes. Seu i no compliquis les coses. Facis càrrec, senyora, del nostre esgotament, dels nervis, de les hores que vivim. Em faig càrrec de tot, senyora. Però si no fossin les dues mostasses que haig de plantar al vell cada 3 hores perquè em té els pulmons embossats i és de caritat no deixar-lo morir com un gos, li juro, senyora, que el bar estaria tancat i jo ja dormiria com Déu mana i aquesta cervesa se la prendrien sobre la via del tren. Però haig de vetllar per culpa del vell i de la meva desgràcia. Ah, és inútil. Segons els meus càlculs, hem d'esperar 2 hores. Si podem passar frontera en el moment que ell sigui allà, estem salvats, Galatea. Estaràs salvat tu, però jo no veig la meva salvació. Si em salvo jo, et salves tu i la nostra vida serà esplèndida. Ai, Aquiles. M'has dit que et deies Aquiles. Aquiles, potser és un nom que no me'l mereixo, però què vols fer-hi? Doncs escolta, Aquiles, tu et salvaràs si pots, però ni jo, ni aquest artista company meu, ni aquest senyor que no sé qui és, no depenem de la teva documentació falsa. I ja fa 2 hores que jo hauria pogut passar la frontera si no hagués accedit als teus deliris de grandesa i a la teva manera de complicar les coses, com ara mateix, que per una tassa de te ens exposaves a un nou disgust. Galatea, quan una dona i un home han passat 36 hores drets en un vagó de tren, repenjats l'un a l'altre per no caure de fallits, quan aquestes 36 hores per distreure'ns una mica s'han comptat veritats o mentides amb aquelles paraules que tenen un gust de cansament i de nervis esqueixats. No facis literatura, Aquiles. Va, beu-te la cervesa. Encara que sigui dolenta, et calmarà aquests nervis esqueixats. Escolta'm, Galatea, no és literatura, és el meu llenguatge natural. Perdona'm si les meves frases són excessives, però jo t'asseguro que aquestes 36 hores per mi són com 300 anys. Em sembla que abans de néixer jo la teva ànima ja m'era familiar. Ja et conec més que tota la meva vida. I com que et conec fins al moll de l'os, sé, Galatea, que no tens on caure molta i aquest company que teu que arrossegues per caritat et fa una ronosa terrible. No hi ha dubte que ets un home galant, Aquiles. Dius les veritats o les mentides amb una delicadesa que encanta. No t'adones que som dues infelicitats que respiren? Galatea, el nostre tren de fugitius ens ha lligat d'una manera més forta que l'amor, o que l'amistat, o que la mentida. Ens ha lligat d'una manera més biològica, més brutal. Ai, torna. És que estem lligats per la misèria dels nostres dames i de la nostra situació deshumanitzada. I si no puc parlar amb el meu llenguatge, plego. No, no, home, no, parla. Sí, fem alguna cosa. I de passada m'il·lustraré. Mira, Galatea, t'he explicat moltes coses, però potser no t'he dit el més important. Un cop hagi passat la frontera, veuràs com s'eixamplen fantàsticament les meves possibilitats econòmiques. I escolta, una altra cosa important. Fa 3 dies que he enterrat la meva dona legítima. Un enterrament grandiós, Galatea. Un enterrament de llàgrimes i cançons solemnes, com s'acostuma a fer amb les grans personalitats del poble elegit, que és el meu, Galatea. Deixa-la estar, l'enterrament de la teva dona. Ets un cínic. Ah, no, Galatea. Et penses que no vaig plorar com un vedell? Et penses que no ha estat un cop fort per mi? Però ja està enterrada i ara acabem de deixar un tren de fugitius. I ara tenim un altre perill als nassos. I ara intento emprendre'm una cervesa amb tu, que vens de fresc a la meva vida, però que ja t'hi has instal·lat estrepitosament i m'has allunyat del cadàver de la meva dona, fins a la distància d'un desert inassequible. I ara, escolta, que això que t'haig de dir a l'orella no ho pot sentir ningú. Ni aquesta marmota del taulell que fa veure que llegeix i deu ser confident de la policia. Escolta, Galatea, escolta.
I aquesta senyora no és res de tu? Aquesta senyora no és res de mi. Tres jacs i dos nous. Quatre reis. I aleshores? Aleshores, res. Tres asos i dues dames. A mi, ni ara ni mai, no m'han agradat les dones. Quatre jacs. T'has fixat en el meu nas? Doncs aquest nas va decidir el meu ofici. Amb un nas així no tenia més solució que ser pallasso de circ i renunciar a les dones. Ja està, què vols que et digui? Oh! Tot per terra. Oh. Apa, quatre dames. Sí, home. Quantes? Quatre dames? Sóc l'August, no el pallasso que rep, sinó el savi, perquè el pallasso que rep, en definitiva, és el que guanya i es fa seu al públic i per això no serveixo. Jo, en canvi, el públic sempre l'ha tingut en contra. Jo sóc l'altre, el que surt mudat i enfarinat i faltifa, però res més. Dues parelles. Paga. Tres asos. Tres asos. Ja veig que és veritat que tu i la senyora, res. Dues parelles. Deixa'm tirar. La encertada. I aquest senyor que l'acompanya? Aquest l'ha trobat al vagó del tren com jo t'he trobat a tu. Em sembla acabades. Dóna'm els daus un moment, perquè t'he de dir una confidència referent a mi i a aquesta senyora. T'adverteixo que no sento gran curiositat per les teves confidències. És el cor que m'ho demana. M'és igual dir-t'ho a tu que a l'espelma que hi ha damunt del taulell. Si és el cor que t'ho demana. Escolta, company Duroc, aquesta senyora que es fa dir Galatea i que fins ara no ha passat de domadora de foques, m'ha solucionat el problema més greu de la meva vida, company Duroc. Quan jo tenia 19 anys, vaig perdre una germana meva que tenia uns ulls de color de menta que a mi, company Duroc, em feien de fanal. Per no perdre'm del tot dins d'aquest galliner de cafres que en diem la societat capitalista. Et prego que no facis demagògia i que vagis al gra. Doncs anem al gra, company Duroc. En el moment que la meva germana era conduïda al cementiri, se'm va produir a la boca un gust infernal, com de safrà i d'aspirina barrejats. I aquest gust miserable, et juro, company Duroc, que ja no me'l vaig poder treure mai més de sobre. Em va durar anys i anys i era tan indecent el gust que fins em privava de l'humor necessari per agafar una pistola i engegar-me un tret al cap. I un dia em topo amb aquesta senyora i de sobte em desapareix el mal gust i conversem i ens fem amics i del gust indecent ni rastre. I ara em sembla que si deixo de treballar amb ella o si la perdo de vista, em tornarà a la boca el gust escandalós d'aquella famosa tarda del crematori. Tot això que m'has contat em sembla una estupidesa. Tres jacs! Una estupidesa. Esclar, valia més que contar-ho tot a la llum del taulell que en els teus quatre pèls del nas. Company Jeremies, les intimitats dels altres no m'interessen. Impassible, Duroc. He comès la vaneiteria de fer-te una confidència perquè m'ha semblat que tenies forma humana. Ara bé, si resulta que tens forma humana, però no passes de ser un trist escuradents, jo no hi tinc cap culpa. I no creus que fora millor que no discutíssim més i que estiguéssim pel joc? Provem-ho. Dues parelles, dues magnífiques parelles. És evident, Aquiles, la prova ha estat definitiva. Quan després de les 36 hores que hem passat junts no t'he agafat un fàstic terrible i no t'he avorrit per tota la vida, vol dir que en els meus destins potser hi tens una participació. Tan inconfortable t'has sentit amb la meva intimitat, perseguida i desemparada. Desemparada? Aquí l'estàs passat 10 hores buidant el teu sac de provisions i has menjat com un gos sense gens de delicadesa. La teva boca era un espectacle repulsiu i fins al cap de 10 hores no t'has sentit digne d'oferir-me les escorrialles que et quedaven. Després, fent-la dormir, t'has instal·lat el cap damunt de la meva espatlla sense ni demanar-me permís. Aquí les ets un barra i un egoista repugnant.
però posats a ser francs et diré que no m'ets gens antipàtic. Galatea, ens lliga la nostra sinceritat. Ens hem ensenyat les cartes rebregades de la vida de cadascú. I tant rebregades. Són cartes que en una taula de joc ens aconsellarien passar, no són bones ni per fer una catxa. Doncs jo amb aquestes cartes, Galatea, intentaré fer la gran jugada. Sí, és millor que somiem en la teva gran jugada. Al cap i a la fi, somiar no costa res. I en la situació que ens trobem és l'únic divertiment que ens podem permetre, somiar. Galatea, seria un fals si et digués que estic enamorat de tu? I això que m'acabes de dir, encara que et lliuri de ser fals, més valdria que t'ho haguessis callat. Que no t'he dit que m'era simpàtic? Per què has d'embolicar-hi la paraula enamorat? Per què et precipites, estúpid? No veus que pots esgarrar-ho tot? Oh, Galatea... Galatea... Senyors! Volen fer el favor de pagar i d'anar-se'n d'una vegada? Haig de posar les mostasses al vell. I ja no tinc edat perquè em vinguin de gust aquestes escenes. Senyora, aquí té aquesta insignificància per totes les molestes que li hem ocasionat. Som gent honorable. Tingui pietat de nosaltres i no es negui per una estona més l'hospitalitat de les seves cadires. Gent honorable. Senyora, pot anar a posar les mostasses. El seu establiment no en patirà gens. El meu establiment. Demà el pot ensorrar una bomba al meu establiment. Gent honorable. Gent honorable, senyor. Ja ho veus, Galatea. El rellotge del món marca l'hora exacta de la ferocitat. Ferocitat! I aquesta senyora és la imatge de la ferocitat actual. T'equivoques, Aquiles. Aquesta senyora, dins l'hora que marca el món, no passa de ser un àngel. Un àngel? Sí, un àngel. Ai, però va, deixa'm respirar una mica. No sóc tímid, senyor del nas vermell. Mira. No sóc tímid. Quatre asos. Però els que treballem per la causa que treballo jo, no acostumem a dir moltes paraules. No ens ve de gust franquejar-nos amb un pallasso com tu. Doncs sí, company Duroc, jo sóc un tímid terrible. Tira d'una vegada. Tres jacs. Quatre asos. I la timidesa em ve del que t'he explicat de les dones. Quan un home com jo es troba entre altres que són capaços de satisfer una dama de les camèlies, se sent com avergonyit. Té por que tothom li conegui i per dissimular el seu avergonyiment i la seva timidesa... Prou! Ja t'he dit que no m'interessen més les teves intimitats. Tira d'una vegada.